Sí, què passa? Que ja només queden 2 setmanes. Sí, aquesta i la que ve. Oh, ja no tindrem Enigomarius. Home, podrem seguir el curs vinent. Ah, que bé. Mira, el de la setmana passada Ui, l'ha tret molta gent, sí que és veritat, Perquè, clar, era fàcil relativament. Sí, era clau. Clar, Una cosa bàsica és una cosa clau. això. I també És bàsic per... penjar portes. Què? Vull dir, per penjar Quadres. això, penjar quadres i Obrir. portes. Exacte. Doncs llavors això era clau. Ei! Enhorabona als que els heu tret. I aquesta setmana què? Doncs mira, aquesta setmana Sí, què faràs? aprofitaré un que ha fet el Màrius Serra. Qui? En Màrius. Ah, d'acord. Un que ha fet el Màrius Serra. Sí, i jo el convertiré en Trinigomarius. Molt bé. I en aquest cas, què diu? Han posat una nau a l'aigua al costat del peix més econòmic. Que han posat... Sí, és que és una mica llarg i difícil, A veure. Repeteix. Han posat a l'aigua una nau al costat del peix Ah, això. Sí? més econòmic. Ara t'he entès bé. Que han posat a l'aigua una nau al costat del peix més econòmic. Sí, Però, escolta, aquest és una miqueta difícil, no, donaré una pista. A veure, dona una pista. Heu de preguntar als pares quin és el peix que surt més bé de preu. El peix que surt més bé de preu. Sí, el que el seu nom... Bueno, pot ser que no ho expliquis tant. Sí, no, però és el peix... Sí, ja ho has dit. Que surt més bé de preu. Sí, que és una ganga. Va, una ganga depèn. No, ja veuràs, ells que ho preguntin. Clar, doncs a veure, si pregunten això, ho poden treure. Exacte, a veure qui el treu. Adéu! Torno a ser jo. Home, sí, però no t'havies acomiadat. Sí, però és que estàs a la lluna, Jo, per què? Que no hem dit quantes lletres té. Ah, és veritat. I quantes lletres té? Ui, com sempre, les haig de comptar. En té 5. El d'aquesta setmana té 5